Jo vaig marxar de Caldes amb 28 anys, crec, que tenia, i vaig marxar... Sempre he sigut molt urbanita, molt urbanita, i sempre la ciutat em cridava i la casualitat m'hi va portar. Un cop recordo que em van fer una enquesta des de l'Ajuntament sobre quina era la percepció que tenies del poble, no? De diferents coses, carrers, les places, la netedat, etc. I al final que descrivissis el poble amb una sola paraula. I vaig ser, potser molt cruel, i vaig dir mediocre. Però també mediocre és una paraula que defenso. Jo a vegades penso que visc en una còmoda mediocritat, i amb aquesta mediocritat soc molt feliç. Doncs en aquell moment ho vaig descriure com a mediocre, i ara hi penso molt. Crec que ha canviat moltíssim. I a més, vivint a Barcelona, conec a molta gent que no és ni català i viu a Barcelona i em diu quan em ve a visitar algú de fora i el vull portar a alguna excursió propera a Barcelona, el porto a Caldes de Montbui. Hi ha altra gent que m'ha dit vull anar a Caldes de Montbui perquè ho he vist per la tele i m'ha semblat molt maco, o vull anar a Caldes de Montbui perquè hi ha anat la meva amiga i li ha agradat molt. I trobo que sí, que Caldes ha fet un canvi excel·lent, sí, tant i tant. Estic molt content i em faig propaganda. Jo sóc llicenciat en Història. Com que he estat llibreter durant 15 anys, i ara ja no ho soc, i tinc una feina molt gris, molt monòtona i molt rutinària i molt repetitiva, i aleshores necessito en les hores que no treballo buscar alguna altra mena d'al·licient, perquè jo soc una persona inquieta i que no puc parar i vull fer sempre coses, sempre al voltant del món cultural. I volia seguir vinculat al món dels llibres i vaig buscar mirar de dinamitzar clubs de lectura i actualment estic fent a dues llibreries. Així com abans les llibreries vivien de presentacions literàries, la presentació d'un llibre ha caducat totalment, és un acte que ha mort, i en canvi sí que hi ha molta gent que vol llegir i vol compartir el que ha llegit. I arreu on he fet clubs sempre hem tingut quòrum, hem tingut sempre molta participació, i és molt fàcil de dinamitzar-los perquè en general la gent sempre té moltes ganes de parlar i de comentar. I a partir d'aquí es crea una tertúlia com qui parla de futbol, com qui parla de què tal el partit del Barça-Madrid, doncs a mi em va semblar això, a mi em va semblar allò, doncs el llibre m'ha agradat per això, m'ha agradat per allò. I semblava que la literatura i el plaer de la lectura desapareixeria, perquè amb tot el canvi digital i els llibres digitals i les xarxes socials i les plataformes televisives acabarien amb el llibre, i hem tingut una pandèmia, i si alguna cosa bona ha aportat la pandèmia és un renaixement en el sector del llibre de les llibreries. Seguim amb la necessitat de compartir, perquè sí que és un acte que fas sol, el fet de llegir, però que el vius molt millor si el comparteixes. Doncs Mariona Red Bull és un personatge que va arribar per casualitat a la meva vida. Resulta que un bon dia un amic em va dir que volia participar en un talent show per drag queens, una festa que es fa a la Sala Apolo de Barcelona, una festa que es diu Futuroa, i que ell no s'atrevia a participar-hi sol. I com que a mi sempre m'ha agradat actuar, és una de les altres aficions meves, des de petit, si podia fer teatre a l'escola, feia teatre a l'escola. Vaig estar molts anys col·laborant amb TV Caldes i per mi no era fer de periodista, sinó que era com actuar. Jo acostumava a presentar, vaig presentar de tot, en telenotícies, magazins, programes musicals, però per mi era gairebé com actuar, posar-me davant de la càmera i fer un paper. Arriba a Carnestoltes i soc el primer que em disfresso, i a la feina, si hem de celebrar alguna cosa, doncs sempre faig el pallasso i animo a contar-ho. Aleshores, quan l'amic em va proposar de participar en aquesta festa, vaig pensar, doncs sí, per què no? Ens preparem una actuació, que era això, preparar-te una actuació, un playback, que hem dit tota la vida, tot i que ara se'n digui lip-sync, és un playback. I jo pensava, doncs bé, anirem a la Sala Apolo, farem el numeret i ens diran molt bé, gràcies per participar en aquest fi de curs, perquè jo m'ho prenia com una actuació en un final de curs, i va resultar que vam guanyar. Jo ja intuïa que l'escenari m'agradava, evidentment, però vaig descobrir que És que a més la Sala Apolo estava plena aquell dia. Aleshores, clar, actuar a la Sala Apolo així de casualitat i passar-t'ho tan bé amb tot el públic allà aplaudint-te, vaig pensar, això ho hem de continuar, ho hem de seguir. I a partir d'aquí, doncs, amb el company vam seguir amb el projecte Les Bizarres.
de cop participar en aquesta festa, que a més jo és una festa que malauradament doncs, de moment ha desaparegut. Jo espero que quan torni tota l'acció i la normalitat la festa reapareixi, perquè és una festa que, a banda de que hi hagi participat i hagi guanyat, és una festa que jo ja n'era seguidor i que em sembla una meravella de festa, perquè no només és un concurs i un seguit d'actuacions de dracs, també molt des de la precarietat i des del món amateur i així, però que és una festa amb un contingut reivindicatiu molt important, i a més una festa que ha nascut d'una iniciativa d'un col·lectiu de joves que deuen estar entre els 20 i tants, 30 i pocs, com a molt, amb les idees superclares i amb unes ganes de fer molta feina en qüestions d'això, d'identitat de gènere, de reivindicació, de replantejament de discursos de gènere, i sí, és una festa que reivindico molt. I clar, d'anar-hi com a espectador i de passar-m'ho molt bé, perquè és una festa més super ben organitzada, i que va començar a la sala 3 de l'Apolo, després ja la van passar a la sala 2 i ha acabat a la sala 1, i cada cop s'ha anat fent més gran. Jo espero que algun dia facin un Futuró All Stars al Palau Sant Jordi, al nivell del RuPaul, perquè crec que s'ho mereixen. I a més doncs, serien dues visibilitats totalment diferents, no? Una potser més al mainstream, la drag queen de l'espectacle ja amb carrera artística, etc, i el món de la drag queen underground i amateur i aficionada, i que amb 2 duros es fa un vestit i es munta un show. Jo sempre he sigut molt d'impulsos i de fer, i de més pràctica que no teoria. Jo crec que no podria participar mai en un debat sobre la teoria queer perquè mai hi he dedicat temps. Jo visc i faig el que em demana el cos, i aleshores tampoc no tinc molt clar què soc, ni tampoc m'ho plantejo ni penso que m'hagi de definir. I com que també ho faig com a una possibilitat d'actuar, d'interpretar, així com el meu amic em va dir que de participar al Futuró, potser si m'haguessin dit vols participar en un concurs o muntar una obra, un Shakespeare o un Guimarà, doncs hagués dit doncs sí, perquè a mi m'agrada pujar a escenari. Aleshores jo estic aquí perquè puc transformar-me i adoptar un paper i posar-me en una altra pell i per unes hores i uns dies i uns moments ser una altra persona que no sóc jo. Estem en un moment totalment, jo crec, de confrontació i de lluita, i jo crec doncs per això, perquè aquest col·lectiu més retrògrad se sent amenaçat per totes les llibertats que s'han aconseguit. I fa por, i les últimes agressions a Barcelona a tots ens han posat la pell de gallina i ens han fet agafar por, una por que fins fa 4 dies no teníem. I jo crec que ara el moment és aquest de xoc, i crec que les autoritats i qui pot fer alguna cosa i la societat s'ha de plantejar moltes coses. Però jo crec que precisament doncs, per això és necessari seguir fent coses per visibilitzar, però si es fa habitual, si es fa comú, jo crec que és l'única manera de vèncer, em sembla, d'aquesta gent que té unes mires tan estretes que se n'adonin que, no sé, que és que potser a casa seva o ell mateix ha de plantejar-se alguna cosa. És qüestió de cultura, al capdavall, i d'educació. Qüestió de cultura i d'educació, i de que a l'escola te'n parlin. Evidentment, si ara, si a mi ja me'n van parlar a l'escola, però potser no se'n va parlar prou, i potser no tenia aquests referents a la televisió i a la música i a la televisió i al cine i a tot arreu. No tenia referents. Ara, per sort, hi ha molta gent que té referents. I és qüestió d'educar i de parlar-ne i de no amagar les coses sota la catifa. El que sempre s'havia fet és amagar les coses. I a més tu pots vestir de dona per 1000 motius. Perquè potser estàs en un procés de transició, de gènere, o perquè et ve de gust fer-ho, o perquè vols plantejar això, que la gent s'interrogui i dir, ostres, és una dona i té barba, no? O va vestit de dona i porta barba i no s'afeita per vestir-se de dona? Doncs no, per capdavall, allò masculí i allò femení, doncs potser no és com ens han dit sempre. M'ho prenc com un projecte artístic per passar-m'ho bé, i també fins i tot amb un toc
de militància, també, perquè ara doncs, que fins i tot aquest món del travestisme, el transformisme, les drag queens estan com de moda, diguéssim, o estem més visibles que no anys enrere, però a diferència trobo que fa molt, deies drag queen i era com la típica animadora d'una festa en una discoteca, però ara si mires una mica veus que aquestes drag queens ja no només són drags, sinó que a vegades es defineixen més com travesti o com transformista o com performers i que han vestit el que era una actuació només per entretenir, ja també hi ha com un toc de reivindicació i de militància i de lluita per drets, actuacions o artistes que parlen de temes com la immigració, la precarietat econòmica, temes socials, polítics, de discurs de gènere, d'identitat sexual. I aleshores, doncs, això, tornant al que deia, no? Que les bizarres jo m'ho prenc com una activitat artística per passar-m'ho bé, però també per aprofitar de fer una miqueta de reivindicació en aquest sentit. Per això sempre també cuidem molt el vestuari o la imatge que volem transmetre o intentem com treballar més el fons i la forma que no només fer una actuació i explicar amb 4 acudits i ja està. Perquè nosaltres volem ser sí, volem ser un element estrany i un element no de discòrdia, però un element això estrany, quelcom que apareix allà i que has de dir, això què és? I quan dius això què és, et fa pensar. Doncs ens feia molta gràcia utilitzar la paraula bizarro, bizarra, perquè ens agrada ser estranys i sortir de la norma. I després podíem posar les bizarres, doncs perquè érem les bizarres, però vam dir d'afegir-hi la T per donar-hi un toc com més exòtic o fins i tot que sonés com anglès o alemany o estranger, per donar-hi un toc exòtic. És una docusèrie que justament ve a visibilitzar això, la diferent gent que es dedica a aquest món i des d'on ve i per què ho fa. I l'Elio Collen ja té 3 sèries documentals, va fer un reportatge que es diu Nou Trans, després n'ha fet un sobre gais immigrants i ara aquest Joyas Queer que ve a visibilitzar això, la diferent gent que hi ha en aquests moments a Barcelona que es dedica al travestisme, al transformisme, a la drag queen, digue-ho com vulguis. I va seleccionar 10 persones i nosaltres vam tenir la sort de ser una d'elles. Em sembla que està preparant una nova temporada amb més gent perquè és que Barcelona està ple de gent que s'hi dedica. Bueno, Barcelona i no només Barcelona, vull dir, tota Catalunya, tota Espanya i arreu. I això també és una cosa que defenso i que està bé que se'n parli, que no només hi ha dracs i travestis a Barcelona, sinó que també n'hi ha en els pobles i que també tenen dret a viure en llibertat, com deia la cançó. La lletra és nostra i jo crec que és en el que més he participat. En aquest procés de creació on potser Cleo és on porta tota la iniciativa, jo potser a l'hora de fer la lletra és on més hi vaig participar perquè a mi sempre m'ha agradat molt més llegir i també no escriure, però tot el que és redactar i escriure m'agrada, no? I és el que n'estic molt satisfet, bé, de tot el projecte, encara que cantem fatal, però n'estic molt satisfet perquè amb recursos zero hem fet un vídeo que crec que queda molt digne i que està molt treballat i molt presentable. Cleo del Oro, la seva llengua materna no és el català ni el castellà, i aleshores ell habitualment tira patades al diccionari dia sí, dia també. I digamos decir és una expressió que ella sempre diu. És quan diem allò de pongamos que llegamos a la playa a las 7. Doncs ell sempre diu, digamos decir que llegamos a la playa a las 7. I vaig dir, home, és que aquest digamos decir doncs, ha de ser el títol de la cançó i el que vol dir la cançó, que evidentment és totalment surrealista i totalment absurda i no té ni cap ni peus, però justament és això, per una banda és la llibertat de parlar com vulguis i de dir el que vulguis i inclús de crear llenguatge i crear expressions pròpies que a vegades surten això de l'error i també això, doncs dir que a vegades de l'error em pot sortir una cosa sensacional. I al final trobo que el missatge és aquest, de parlar com vulguis, si t'equivoques no passa res, perquè de l'error en surten coses meravelloses i a més que pots ser lliure per fer el que vulguis i també diem, doncs, lo bizarro es vivir i això, doncs, que si ets estrany, si ets una cosa rara, no passa res i tens tot el dret a
a ser estrany és rar. Digámoslo ahora, digamos decir, libera tu mente y déjalo ir. Digámoslo ahora, digamos decir, Luke, soy tu madre, lo bizarro es vivir. Digámoslo ahora, digamos decir, libera tu mente y déjalo ir. Digámoslo ahora, digamos decir, Luke, soy tu madre, lo bizarro es vivir. Bizarras to the wall. Bizarras a gogo A Berlín en Berlina. y a solo en limusina. No eres rara. Eres bizarra. ¿A quién no le va a gustar? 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 ¿Gustar a quién? Digámoslo ahora, digamos decir, libera tu mente y déjalo ir. Digámoslo ahora, digamos decir, esto se acaba Y nos vamos de aquí. Chao, bacalao. ¿Cómo ha quedado? Encantada.